Avui tenim un programa, tela marinera, hem de repassar tota la ressaca. Home, pels culers és un bon dia, perquè avui hem mastegat tot el que li va passar ahir a l'entorn del Real Madrid, però Déu-n'hi-do també a casa nostra. Quan les coses sembla que van bé, ara resulta que dimiteix un altre vicepresident, 15è directiu que dimiteix en aquesta era la porta, 5è vicepresident que el deixa penjat en 3 etapes diferents. Haurem de parlar extensament d'aquest tema i també d'altres aspectes de l'actualitat amb un home que avui està una mica ensupit i em sap greu perquè és bona persona, però Mario Cifuentes, todos tenemos un defecto, el tuyo es el Real Madrid. No, para mí es una virtud, ¿no? Sí. Dentro de la gran tristeza que hoy como madridista pues tengo, pero bueno, trataremos de defender no voy a decir lo indefendible, però lo muy difícil de defender. A part de tu, Mario, el tio més merengue que jo conec és el senyor Juan, el propietari del pàrquing del carrer Hospital, allà baixant les Rambles, i avui m'ha dit, digues de part meva, perquè és supermerengue, però super, em diu, digues de part meva que estic cabrejadíssim i que la culpa la tenen els jugadors. Després ho analitzem. Ja ho he dit, Joan. Gonçal Lloberas, exdirectiu del Futbol Club Barcelona. Moltíssimes gràcies, bona nit. Gràcies a vosaltres. Saluda també Alfredo Martínez, cap d'esports d'Onda Cero de Catalunya. Bona nit. Joan Castells, exvicepresident primer del Futbol Club Barcelona i a més president de FIAC. Moltíssimes gràcies, senyor Castells. A vosaltres. Home, he de dir que el senyor Lloberas és director de la clínica FIAC, també. És el meu jefe. No et volia retallar, és el meu jefe. Tots estem a la mateixa banda. I salutacions també, Julio Salinas. Bona nit.